Hi ha 2.000 milions de víctimes del tràfic de persones. La majoria són dones. Als països afectats per conflictes, la taxa d'abandonament escolar és del 50% en els cicles inicials. Als països en desenvolupament, la corrupció, el suborn, els robatoris i el frau fiscal costen 1.260 milions de dòlars a l'any. El bon govern es basa en l'estat de dret, la pau, els drets humans i l'eficàcia de les institucions, que són peces cabdals per al desenvolupament sostenible. Mentre algunes regions gaudeixen de nivells estables de pau i seguretat, d'altres viuen permanentment en el conflicte i la violència. Delictes, explotació, tortura, violència sexual, tràfic d'armes, refugiats, migracions... són fenòmens generalitzats als estats fallits que s'estenen a la resta per la globalització i afecten el creixement econòmic. Aquests problemes han de ser abordats per societats coordinades, pacífiques i inclusives, amb justícia per a tothom i institucions eficaces i responsables que rendeixin comptes a tots els nivells per trobar solucions duradores als conflictes i a l'inseguretat. Què puc fer? Participar activament i de manera informada en els processos polítics, amb el vot i en els processos d'adopció de decisions locals i socials. No callar davant de cap mena de violència, especialment contra les dones. Promoure accions mediadores de proximitat. La principal fita sindical és crear a tots els nivells institucions eficaces i transparents que passin comptes amb la ciutadania.